Trini Marín i Marc Calvet han jurat aquest migdia com a nous cònsols major i menor d'Escaldes-Engordany. Són els caps i visibles d'un equip comunal format per 10 consellers demòcrates i 2 del Partit Socialdemòcrata més independents. Marín s'ha mostrat orgullosa de ser la nova cònsol major escaldenca i ha assenyalat que la seva prioritat seran les persones. Disminuir progressivament el deute, d'inversió la que es pugui, vull dir, això serem molt reals, perquè quan no es pugui no es farà. I bé, mantenir la parròquia capdavantera, com fins ara, estar molt a prop dels ciutadans d'Escaldes, els andorrans, els residents. La cap de l'oposició, Cèlia Vendrell, ha dit que intentaran promoure algunes iniciatives que portaven al programa electoral i ha dit que faran una oposició constructiva però crítica. Direm les coses que no ens agraden, les farem, les manifestarem, i les coses que puguem estar a favor, doncs votarem a favor o ens abstindrem en funció del que sigui. Nosaltres desitgem que hi hagi bona feina entre tots, que el Comú d'Escaldes avanci. L'acte de jurament ha estat presidit per la cònsol major de la parròquia, Montserrat Capdevila, que ha destacat que se'n va satisfeta de la feina feta, però cansada després de 8 anys al Comú. Hem rentat la cara a Escaldes-Engordany i els ciutadans actualment tenen uns serveis d'alta qualitat i som l'enveja de moltes ciutats. El nou equip de govern que encapçala Trini Marín ja té definides totes les comissions que es formaran al Comú d'Escaldes-Engordany. A partir del dia 2 es reunirà amb l'oposició per veure en quines hi estaran presents. En principi, la intenció de la cap de l'oposició, Cèlia Vendrell, és participar en totes elles.